Doncs a la primera amunt, hi ha intent vàlid de torre de 8 en folre. Un peu maco, un bon peu per encabir aquesta torre de 8. I esperem que no tingui problemes. És un castell que la colla de Sants ja ha dominat els últims anys. És un castell que aquest any ja ha descarregat, com hem dit, en 3 ocasions. I que l'únic problema dificultat que poden tenir és aquest encaix entre terços i quarts per aquestes diferències alçades. Veieu, els quarts queden una mica desiguals en quant a alçades. Potser el que queda més alt tindrà més problemes que el que queda més baix, perquè podrà incorporar-se un pèl més endavant. Compensat el pis a 15, veieu que les dues noies que van a 15 queden iguals, no? Aquestes dificultats tècniques que potser un no se n'adona, però que a moments donats pot complicar una mica el castell, però evidentment Sants té un tronc de torre força maco i en principi això ho compensen amb la tècnica, molt bona tècnica que tenen. Doncs veiem com la cotxadora ja és esquena de dosos, està col·locada. Molt bé, molt maca. Doncs ja tenim la torre de 8 de Sants, la torre de 8 en folre dels Castellers de Sants. Una torre que ara no té cap mena de dificultat, aquest nervi, evidentment, aquest bellugueig típic d'una torre després de carregar, però l'han treballat molt bé, molt còmodes. El folre també m'hi anava fixant una mica en els peus de la gent del folre, no ha fet pràcticament cap pas enrere per falcar-se, per estar intranquils, per tant, podem dir que una molt bona torre de 8, la quarta de la temporada, i això és bo perquè veurem 3 de 9. Veurem, si més no, aquest intent de 3 de 9 dels Castellers de Sants, que avui realment poden fer història en aquesta diada de locals. Recordem, mai s'ha portat a la diada de locals un castell de 9 pisos i els borinots sembla que ho tenen tot de cara. Sembla que ho tenen tot de cara per intentar-ho en segona ronda. En canvi, Gràcia, Déu-n'hi-do, està trigant molt. Jo crec... És que és un problema important. Al moment que tu desfas el peu i vols tornar a muntar-lo i ja sonen gralles, els dos castellers es despiten una mica, miren enrere... Miren l'altra colla, miren l'altre castell. I muntar el castell mentre els altres estan fent castell sembla que dona una mica d'angúnia i ara Gràcia està quasi bé actuant en solitari. Doncs alegria dels Castellers de Sants per haver descarregat amb èxit aquesta torre de 8 en folre. Crits de borinots, que és com es coneixen els Castellers de Sants.